Bueno, jo volia comentar, m'ha sorprès que el senyor Franco diguera que Compromís ha canviat de postura quan des que estem governant en Tavernes des de l'any 2011 i tal i conforme ha dit el senyor alcalde en l'exposició de motius, hem anat allà on farà falta la demarcació de costes, a delegació del govern, subdelegació del govern, al Ministeri de Transició Ecològica a Madrid. Hem presentat esmenes als pressupostos generals de l'Estat, tant al Congrés com al Senat, reclamant que es donara una solució definitiva per part del Ministeri de Transició Ecològica i abans del Ministeri de Medi Ambient al problema de regressió i transgressió de les platges de la Goleta i de Tavernes. Per tant, que ara es diga que Compromís canvia de postura, trobo que és faltar totalment a la veritat. El que sí que m'alegre jo és que alguns partits polítics, com per exemple el Partit Popular, sí que canvien de posicionament, perquè des del 2011 fins al 2018, mentre va governar Mariano Rajoy a Madrid, van votar en contra de totes les esmenes que es van presentar als pressupostos generals de l'Estat, en el qual es reclamava una solució definitiva. No es vaig veure jo en cap acte de reivindicació ni en València, en la manifestació que va organitzar l'Ajuntament de Tavernes davant de la delegació del govern, ni en cap article d'opinió, ni en cap nota de premsa, ni en cap plenari reclamant al govern de l'Estat, aleshores governat pel seu partit, cap actuació. I clar, des que va prosperar la moció de censura i es va desallotjar del govern d'Espanya a Mariano Rajoy, casualment ara són els més reivindicatius i els que més lluiten per la recuperació de la platja de Tavernes. Per tant, ens alegrem que ara sí reclamen i esperem que si en un futur canviarà el govern i governaren altra vegada els seus, continuaren sent reivindicatius i no es reclame una cosa depenent de qui governe en Madrid o on siga. Nosaltres des de Compromís sempre hem estat reclamant, hem aportat solucions, hem aportat propostes i anirem on faci falta i on calga, com sempre hem fet.